Hola, avui farem una meditació guiada, ja que algunes persones m'heu demanat que pengés una meditació. Aleshores, primer de tot, poseu-vos en una posició còmoda. Jo estic aquí sentada amb uns quants coixins davant dels meus isquions per poder mantenir l'esquena elongada i que des del còccix a la coroneta hi hagi una línia més o menys rectificada per tal que l'energia pugui fluir per Sushumna Nadi i el canal central. Si aquesta posició no és còmoda per vosaltres, senteu-vos en una cadira, podeu sentar perfectament en una cadira, recolzeu les plantes dels peus al terra o bé a damunt d'un coixí perquè us noteu realment còmodes. És molt important estar còmodes perquè si no podrem mantenir la posició de meditació. Ja no serà la ment la que no ens deixarà seguir la meditació, sinó serà potser algunes incomoditats físiques. Faré una meditació de 24 minuts guiada en l'estil Vipassana. Farem 24 minuts, que es diu un Gatika, és el número de minuts que serveix perquè una pràctica sigui potent, però cada vegada no sigui massa llarga. No obstant, si no heu practicat mai i us resulta molt incòmode estar 24 minuts, feu el que pugueu, tot estarà bé. La pràctica de Vipassana és una meditació budista. El que significa és visió íntegra, visió compassiva, justa. El que et permet Vipassana és viure el present, observant els pensaments, observant les sensacions, observant la respiració i deixant passar, només observant sense reaccionar al que es noti. Consta de les tres parts. La primera, la respiració o Anapana, la segona és l'observació dels sentits i de la ment, que és pròpiament Vipassana, i la tercera i última és Metta, que és una fase en la qual establirem gratitud i compassió, i el que farem és donar els beneficis d'aquesta pràctica cap a mi, cap a les altres persones amb l'actitud compassiva. Doncs bé, això és Vipassana, una meditació budista que es tracta d'estar present aquí i ara, sense visualitzacions, sense que hi hagi cap altra cosa que el present, i començarem. Ens posem en posició còmoda, aquí o sentades, com he dit abans. Portarem les mans en Dhyana Mudra. Dhyana Mudra consisteix, és la mudra de la meditació, consisteix a posar la palma de la mà dreta sota, la palma de la mà esquerra damunt de la dreta i deixar descansar les mans a damunt de la nostra falda. Notem que tenim l'esquena rectificada, la barbeta una mica en direcció a la gola, els ombros una miqueta cap avall, i mantindrem els ulls entreoberts, mirant una mica cap avall amb els ulls entreoberts, per notar que estem presents aquí i ara. Però si necessiteu tancar-los, esteu molt més còmodes amb els ulls tancats, els tanqueu. Aquesta és la posició. En qualsevol moment que noteu una incomoditat física molt forta, sortiu una mica, estireu una cama, el que necessiteu. No forceu, no us feu mal, molt respecte al vostre cos. Molt bé, per tal de que aneu sabent en quin moment de la pràctica estem, el que faré és a cada 10 minuts tocaré el bol tibetà. Així sabem que han passat 10 minuts i després dels 10 minuts més arribar al 20 i els 4 minuts. Perquè sé que si a vegades no se sap el temps, moltes vegades ens desesperem, sortim de la pràctica o ens angoixem. Evitem tot això. La meditació ha de ser una pràctica que entrem de forma suau i que ens pugui anar bé per calmar la ment, el cos, per viure realment el present. Posem els ulls entreoberts
Comencem amb Anapana, concentració en la respiració. Noteu com entra i surt l'aire per ambdues fosses nasals. Sentiu si hi ha alguna fossa nasal que està obstruïda. Noteu ara el recorregut de l'aire, de les fosses nasals, cap a la tràquea, cap als bronquis i als pulmons, i dels pulmons retornen una exhalació a sortir per les fosses nasals. Estiguem atentes en aquest recorregut de l'aire. Sentiu si la vostra respiració és fluida o és entretallada, si és superficial o és profunda, si és una respiració calmada o està una mica excitada. Noteu per quina zona respiratòria esteu respirant. Si feu una respiració per la part diafragmàtica, és a dir, per la part baixa dels pulmons, mobilitzant l'abdomen, o és una respiració més costal que involucra les costelles, obrir i tancar-les, o és una respiració alta clavicular. Adoneu-se per quina part física esteu respirant. Esteu fent una respiració molt completa, llarga i profunda, respirant per les 3 zones respiratòries. Atenció en la respiració. Si veieu que us adormiu, porteu l'atenció en la respiració per com entra i surt l'aire per les 2 fosses nasals, notant
com entra i surt pel nas. Notant l'aire a l'entrada del nas. Si en canvi noteu que teniu la ment molt dispersa, intenteu portar la respiració a la zona del jara, 2 o 3 puntitets per davall del melic, inhalant del nas a la zona del jara, exhalant del jara cap a les fosses nasals. Atenció plena en la respiració. Concentració, dharana. Porteu l'atenció als sentits, amb els ulls encara entreoberts. Noteu el sentit de la vista. No us moveu de la posició. Simplement observeu la intensitat lumínica, si hi ha algun color. Vista, passem a l'oïda. Escoltem els sons que hi ha al voltant nostre. No reaccionem davant d'ells, simplement els escoltem, observem. Quins sons ens envolten. Passem ara al gust. Si ens costa notar el sentit del gust, passem una mica de saliva. Notem el gust.
passem al tacte. Notem la roba sobre la nostra pell. Sentim potser els cabells en la nostra cara. Potser notem la màrfega, la cadira, el terra. Observem les sensacions de la pell, el sentit del tacte. Del tacte passem a l'olfacte i olorem. Olorem el nostre voltant, les olors que hi ha en l'aquí i ara, en el moment present. Deixem els sentits i portem l'atenció a Chitta, la nostra ment. Observem la nostra pantalla mental i observem si hi ha molts pensaments, si n'hi ha pocs, si tenim una ment calmada, una ment dispersa, una ment plena de pensaments. Ho observem. No reaccionem ni jutgem com està la nostra ment. Simplement ens dediquem a observar-la en el moment present, aquí i ara. Cada vegada que vingui un pensament, intentem deixar-lo passar, soltar-lo, no aferrar-nos a ell. Si torna a vindre i és recurrent, l'acceptem i el tornem a deixar passar. Ens anem deixant passar. No ens molesten, simplement hi són i els convidem a deixar passar. No ens quedem anclades en el pensament i el deixem anar.
ulls tancats, tanqueu-los totalment. Entrem la fase de meta. Noteu des del cor, des de l'Anahata Chakra, compassió, gratitud i la voluntat de compartir aquesta pràctica pels beneficis de tots els éssers conscients. Senteu notar aquesta compassió des del cor, amb els ulls tancats, amb silenci. Om Loka, Samasta, Sukhino Bhavantu, que tots els éssers, en tots els plànols, siguin feliços i lliures, i els pensaments, paraules i accions de la nostra pròpia vida contribueixin a la felicitat de tots els éssers. Om Shanti, que hi hagi pau
Namaste.